Presentada l'executiva nacional per la Federació Regional Penedès dona caràcter oficial al posicionament que Esquerra sempre diu que ha defensat perquè el Penedès sigui reconegut al mapa de la divisió territorial de Catalunya. El diputat republicà Miquel Carrillo considera que aquest és un fet destacat i que posiciona clarament el seu partit. Això és molt important perquè quan posem al damunt de la taula de la discussió de la divisió territorial de Catalunya quantes vegueries ha de tenir el nostre país, Esquerra defensarà l'existència de 8 vegueries. Aquest és el posicionament de partit. Això no vol dir que a nivell de consens hi hagi altres forces polítiques que estiguin defensant les 7 vegueries perquè corresponen als 7 àmbits de planificació que són els que avui per avui té aprovats Catalunya. I per tant, de moment el consens està establert amb 7 vegueries. Però Esquerra, com he dit al principi, defensarà que per un futur Catalunya tingui 8 vegueries. Carrillo recorda que aquesta continuïtat en el plantejament d'Esquerra ja es va manifestar al defensar en solitari una esmena durant l'aprovació de la llei del Pla Territorial General de Catalunya el 1995. Esquerra va defensar 8 àmbits de planificació, incloent-hi el Penedès, mentre que el govern de CiU va consagrar els actuals 7 àmbits, que han donat peu a la consideració de només 7 vegueries. Des d'aleshores, els regidors i alcaldes d'Esquerra han votat arreu en favor de les mocions presentades per la Plataforma per la Vegueria Penedès, i els dirigents nacionals de la formació s'han manifestat repetides vegades en favor de la vegueria. En aquests moments, l'àmbit penedès és camí de la seva aprovació com a 8è àmbit i actualment la Conselleria de Governació impulsa un paquet legislatiu que farà possible la posada en marxa de les vegueries. Esquerra situarà en el debat de la propera legislatura la constitució d'una 8a vegueria. Nosaltres donaríem per bo que l'actual govern pogués aprovar la llei de vegueries, que no vol dir que es posin en pràctica, sinó que estableix el marc per fer les vegueries, i aquesta llei, que deia abans, de 7 vegueries, inclouria, a proposta d'Esquerra, la possibilitat de crear-ne una de nova. Llavors, Esquerra anirà a les eleccions del 2010 amb la proposta, amb la resta de forces polítiques, amb la proposta de fer la 8a vegueria, la vegueria Penedès. I aquest serà un dels condicionants que Esquerra posarà per formar govern, si és que s'escau, en el nou govern que exerceixi en la propera legislatura. Carrillo recorda que els regidors d'Esquerra Republicana han defensat sense excepcions les mocions en defensa de l'àmbit i de la vegueria Penedès, arreu on s'ha aprovat 63 municipis i els 4 consells comarcals implicats.